l'alegria que passa de Santiago Rossinyol és un drama en un sol acte dividit en 10 escenes que transcorren una única tarda a la plaça d'un poble ensopit. A continuació, es presenta un resum detallat escena per escena, amb especial atenció a tots els fets que es produeixen. Resum de cada escena. Escena primera. Sobre els somnis d'en Joanet. 1. Espai i ambientació inicial. La trobada es situa, al peu de l'església, en un banc de pedra enmig de la plaça. Els voltants mostren un poble vulgar i ensopit, l'església sense estil definit, una capelleta amb un fanal apagat, uns plàtans malalts, bancs corcats i, al fons, la carretera polsosa per la qual passen un noi arreplegant fems, un capellà i altres passavolants. Són 4:45 de la tarda, comença la tardor i cau alguna fulla seca de tant en tant. Dos personatges que intervenen. Joanet, jove de 24 anys, fill de l'alcalde. Prové del poble, però ha anat a la ciutat i ara somia un destí diferent, allunyat de la monotonia local. Tòfol, home d'uns 40 anys, mandrós, feliç amb el que té, i que, clarament, rebutja la idea de canviar la seva vida. Els boters obren l'escena cantant "Tu eres la flor", un càntic que contribueix a reforçar la sensació d'ensopiment i vulgaritat del poble. Les noies de l'església es mantenen dins mentre canten les avemaries durant la primera part del diàleg, reforçant l'ambient religiós i monòton. 3. Contingut i desenvolupament del diàleg. Quan s'aixeca el teló, els boters canten i, a l'interior de l'església, es percep la remor de les noies entonant avemaries. En aquest context, en Joanet es dirigeix a en Tòfol per preguntar-li si voldria veure món i abandonar la pobresa i la rutina del poble. En Tòfol, però, respon que gaudir de menjar i dormir-li és suficient i que no té interès de cap altra cosa. Joanet insisteix, expressa que aspira a una vida que transcendeixi la monotonia local i que, malgrat la riquesa, no trobarà el seu propòsit en aquell ambient. Afegeix que sap que, si es casés amb la promesa que li han escollit, l'Agneta, acabaria vivint com el seu pare i els vells del poble, adormit sota els plàtans. Ací posa de manifest la seva voluntat de lluitar pel que desitja, en contraposició a Tòfol i la resta d'habitants, adormits en la inèrcia. 4. Final de l'escena. La conversa arriba al final quan les dones surten de missa i, en veure-les, en Joanet deixa el diàleg pendent i l'escena conclou amb la visió d'aquell petit grup de vilatans que segueixen anant a missa, sense adonar-se'n realment del que passa al seu entorn. Escena segona. Breu diàleg. Tu i Tòfol. 1. Espai i personatges. Es desenvolupa, de davant de la missa del poble, a la mateixa zona de la plaça. Tuies, muller d'en Tòfol, que arriba portant-li berenar al marit. Tòfol segueix mostrant-se mandrós i conformista. Joanet no intervé en aquesta escena, i hi ha també l'alcalde esmentat de passada i el so distant d'altres vilatans. 2. Contingut del diàleg. Tuies arriba amb un cistell i ofereix menjar a en Tòfol, qui es queixa de la seva mandra i mostra com se sent bé amb la inèrcia de no fer res. Tòfol diu que no té ganes ni de treballar ni d'aspirar a res més. Ací, de nou, es contrasta amb la inquietud d'en Joanet, encara que ell no hi sigui present. Les intervencions són curtes, amb llenguatge col·loquial, algun castellanisme, és el deber del ciutadano, i to irònic que subratlla la mediocritat de la majoria dels vilatans. 3 elements sonors s'escolta de fons, la campana de l'església, i, finalment, la menció que els ferrers canten alhora que treballen, encara que aquests no apareixen directament fins en la escena quarta. 4. Objectiu de l'escena. S'evidencia la diferència d'actitud respecte a la vida, mentre Tuies i Tòfol celebren la quotidianitat sense ambició, Joanet vol trencar el cercle, tot i que no hi participa directament en aquest diàleg. També serveix per mostrar la quotidianitat domèstica del poble, sense cap aspiració a canviar-la. Escena tercera. Reflexió d'en Joanet amb l'Agneta. 1. Espai i situació inicial. Gentilesa de Joanet, que es queda sol, recolzat al banc de la plaça, mateix banc on es va produir la primera escena.
Ja no està envoltat per tòfol ni pels boters, la plaça està més buida perquè la missa ha acabat i els habitants s'han dispersat. 2. Pensament interior d'en Joanet. Joanet reflexiona en veu alta sobre la seva vida, se sent preocupat perquè sap que, si no fa res, la seva joventut es malgastarà en una existència monòtona, rutinària i sense cap ambició. Expressa que la seva destinació aparent és casar-se i viure com la resta de vilatans, sense projectes personals. Aquesta queixa interior subratlla encara més la seva necessitat d'allunyar-se de la mediocritat local i d'assolir un ideal diferent del que li ofereix el seu entorn. 3. Aparició de l'Agneta. Acaba de sortir de missa Agneta, la promesa que li han imposat, filla o representant d'una família convençuda del matrimoni amb el fill de l'alcalde. L'Agneta convida a Joanet a sopar aquella mateixa nit, demostrant certa innocència i formalitat pròpia d'aquella època. Li diu que ell no podrà negar-se, i que assistirà a la vetllada de compromís. Joanet, tot i acceptar per respecte a l'ordre familiar i al seu pare, ho fa amb resignació, sap que, si segueix aquest camí, la seva vida restarà encasellada en la mesura de l'alcalde i la tradició local. Així comença a entreveure el conflicte entre deure social i desig personal. 4. Final de l'escena. Els personatges es separen, ell es retira amb el seu séquitu, o alguna dona del poble, i ell es queda pensatiu, amb la mirada perduda en la monotonia que l'envolta. Aquesta escena posa en relleu, per contrast, el buit existencial que pateix Joanet davant de les normes tradicionals. Escena 4. La visió de l'alcalde. 1. Espai i ambient. La plaça continua buida, només es percep, a la dreta, un ferrer que colpeja el ferro a la seva forja. És exactament les 5 de la tarda, temps que coincideix amb el ritme pausat de la vida local. Els escenaris adjacents, fuster, estanc, hostal, etc., no tenen diàleg directe en aquesta escena, però l'atmosfera, ensopida, perdura. 2 personatges. L'alcalde, pare d'en Joanet, home vell, fort, egòlatra i de caràcter dur, egoista i de mal geni. Representa la visió conservadora i materialista de la comunitat, molt preocupat pels diners i els negocis del poble. Joanet acompanya el vell Jeroni, però té una participació més testimonial aquí. Vell Jeroni, home del poble, fatigat, ple de mandra, és un objecte de crítica perquè la bellesa esdevé símbol de la decadència i la inactivitat. Els ferrers colpegen el martell per mantenir un ritme de treball, canten una cançó a 2 veus, tenors i baixos, com a remei per evitar adormir-se sota el cop repetitiu de la llum de la tarda. 3. Desenvolupament del diàleg sobre el so dels ferrers que canten la seva cançó, amb la lletra, cantem, companys. L'alcalde li pregunta l'hora a Jeroni i sap que són les 5 en punt. Acte seguit, en l'última acotació important, moment de silenci. Un vell ronca i, donant capbussades a l'arbre, fa caure algunes fulles. Toquen les 5 molt acompassades. Tot calla. Aquesta imatge subratlla la quietud mortal del poble, el seu estancament, i la bellesa que es resigna a la inactivitat total. L'alcalde s'afarta de la conversa i, en la seva última intervenció, vol fer entendre al seu fill que deixi els llibres i que, llegeixi les lletres dels duros, vol allunyar-lo de qualsevol aspiració intel·lectual o artística per tal que es dediqui al negoci i la rendibilitat econòmica. Això exemplifica la tensió generacional i ideològica entre bellesa conservadora i joventut modernista. 4. Conclusió de l'escena. El vell i Joanet l'acompanyen i se'n van, deixant la plaça buida i amb el repetició lenta dels cants dels ferrers. Amb això, es tanca el presentament de la situació, monotonia social, orfandat d'espectacles que facin trontollar aquell món i la tensió entre visionaris i conservadors. Escena 5. Arribada del circ. 1. Espai i ambientació. La plaça ja no està completament buida. La gent es mou mirant l'arribada d'un carro de saltimbanquis que s'acosta per la carretera polsosa. A mitja hora, aproximada després de les 5,
Apareix un carro enfangat i ple de colors vius en contrast amb la monotonia que s'ha vist fins ara. Dos personatges que apareixen per primer cop: clown, pallasso i mestre de cerimònies. Bohemi, optimista, propietari del circ i home de bons sentiments. És el representant de la poesia i de l'art que trenca la prosa, monotonia, del poble. Cop de puny, home forçut i, portantú, físic. Mostra la seva força aixecant i trencant objectes pesats per captivar el públic. Zaire, ballarina i cantant. Té un aire exòtic, refinat, i es presenta amb certa innocència, tot i que la seva veu i actitud revelen la seva vida bohèmia. Menys destacats, el mico, l'actorer, i altres integrants del circ, però el focus recau en aquests tres. Desenvolupament de la presentació. Quan el carro s'atura a la plaça, es produeix un gran enrenou, la gent surt dels portals, balcons i portes per mirar l'espectacle, els crits mostren la sorpresa i l'entusiasme de la població fins ara acostumada a la quietud absoluta. El clown es dirigeix al públic. Anuncia que en una hora faran el número, que portarà l'alegria al poble, explica que venen de pobles llunyans, i que el seu carro és de molt bona qualitat i companyia excel·lent. Desglossa els espectacles. Primer, cop de puny farà de manera semblant a un Hèrcules, evidenciant la seva força, trencar arbres, aixecar pesos, per atreure els curiosos. Segon, Zaire, la filla del portantú, sorprendrà amb la seva veu afinada. Finalment, un mico lector, amb el pallasso farà gags humorístics. Ja en aquesta breu descripció es deixa entreveure el contrast entre la poesia exòtica i la mirada prosaica del poble, que no l'entendrà. 4. Llenguatge i registres. Les acotacions mostren gestos teatrals, fent una reverència, apropant-se, algunes paraules barrejant barbarismes, per exemple, a l'estiu, i metàfores, el sentir-vos sembla que em sortin ales, que en Joanet pronuncia quan escolta el clown. A més, el fet que el clown li digui, teniu l'esquena dura perquè us surti la ploma, indica el to simbòlic de la seva invitació a volar lluny de la seva zona de confort. Ací hi ha un esclat de color i vitalitat que contrasta amb la brutícia de la carretera i la pallissa del ferrer. 5. Tancament de l'escena. En finalitzar la presentació, la Zaire surt del carro i s'apropa curiosa, fent que l'escena es vagi fonent cap a la interacció posterior amb Joanet i clown. El poble, captivat, es manté expectant fins al moment en què el circ oferirà l'espectacle en una hora. L'escena tanca amb la impressió que l'alegria ha arribat al poble, però només serà efímera. Escena 6. El clown explica la vida bohèmia en Joanet. 1. Espai i moment de la jornada. Se situa a la mateixa plaça, just després de la presentació del circ, escena 5, i abans de l'espectacle. Hi ha aproximadament una hora de marge entre ambdues escenes. Segons l'indicació, entre la presentació i l'inici de l'espectacle tenen una hora. La plaça es manté plena d'habitants curiosos, però el focus se centra en un espai més íntim al costat del carro. Dos personatges centrals. Clown, conversa en to didàctic i poètic. Joanet s'hi apropa enamorat de la idea de llibertat exposada pel clown. Zaire apareix un parell de vegades en acotacions breus, però no intervé verbalment en aquest moment concret. 3. Contingut i intencions del diàleg. El clown comença recordant que la Zaire l'ha deixat mirant, i ell es referma en l'ideari bohemi, parla de la llibertat de viure sense lligams, de recórrer pobles i fronteres, de cercar-se a l'aire, etc. Joanet, embadalit, comenta el clown que, quan l'escolta, em sembla que em sortin ales, admet que mai ha sentit unes paraules tan plenes de promesa com aquelles. El clown li respon, filosòficament, que teniu ja l'esquena dura perquè us surti ploma, símil que indica que Joanet té una predisposició natural a emprendre el vol, a abandonar l'ombra del pare i la monotonia del poble. S'insinua la diferència de registres. El clown parla en to poètic i apassionat, utilitzant metàfores, veu la vida com un núvol que passa, i conjurs de llibertat,
Joanet s'alimenta d'aquella retòrica, perquè ell mateix se sent empès per un desig de fugida. Apareixen acotacions de gest, fent una reverència, apropant-se, puntuals barbarismes, exemple. A l'estiu, i ironies lleus, el terme bohemi contrasta amb la percepció local de desarrelament. Aquesta escena és clau per mostrar com Joanet descobreix, en la figura del clown, una finestra d'esperança i una forma de rebel·lar-se contra la prosa enquistada del poble. 4. Final de l'escena. Quan l'Azaira reapareix i s'acosta, el clown s'acomiada i desapareix tornant al carro, deixant Joanet i Zaira a soles per a la següent escena. El temps transcorregut és breu, potser uns 15 o 20 minuts, suficient perquè Joanet absorbeixi el missatge bohemi. Escena 7. Diàleg íntim entre Zaira i Joanet. 1. Espai i context. Ara la conversa se situa, al costat del carro, just on el clown s'ha retirat cap a la seva cabina. El públic continua expectant per l'espectacle, però aquest, instal·lació, queda en segon pla mentre l'Azaira i Joanet parlen. 2 personatges i significats simbòlics. Zaira representa la poesia, la llibertat i la fugacitat de la vida bohèmia. És definida metafòricament com un núvol d'estiu, símbol de moviment, de desarrelament i d'ideal inaccessible. Joanet encarna la prosa, el desig d'arrelament, l'heura arrapada, però també l'ideal que s'aixeca contra la tradició local. El clown esmenta a l'inici però desapareix ràpidament. El seu paper és de punt entre el món de la poesia i de la prosa. 3. Desenvolupament del diàleg. Elements de plantejament. Zaira pregunta a Joanet si l'emociona aquell panorama de llibertat i ell reconeix que li agradaria córrer pobles i fronteres, amb la seva estimada en al·lusió directa a Zaira, veure passar el món, com si rodés per més plantes, i volar amb les ales ben esteses. Nus de la conversa. Zaira expressa, les dones hem nascut esclaves, i tot lo més desitgem triar-nos l'esclavitud, i, si es troba, ella n'és el goig de la vida. A Joanet, això li provoca estranyesa, no pot entendre com algú pot voler romandre en una esclavitud autoimposada quan ell desitja la llibertat. Ell li diu que la mira, com si fos una falciadora que passa i que no sé què assenyala, indicant que, per a ell, ella n'és com una seny d'allò que és efímer i indomable. Ella respon que no l'obligui a entendre-ho, aquest és un joc de perspectives, ella enyoraria l'arrelament que ell somia, un niu sota un campanar, i ell enyoraria la llibertat sense lligams que ella encarna. Moments de tensió i atracció, tot i parlar en registres diferents, es percep l'enamorament que creix entre ambdós, ell l'admira i ella rebat la possibilitat que, de fet, la contempli com un ésser lliure i inabastable. En un moment culminant, s'intercanvien un petó tendre abans que cop de puny intervinga. Aquest petó és també símbol de fusió entre poesia i prosa, tot i que la tragèdia endevinada demanarà que es separin. Acotacions rellevants. Zaira queda mirant Joanet una estona, se'l queda mirant una estona, cosa que reforça la complicitat que es forja. No hi ha elements sonors destacats, tota l'atenció es concentra en la veu i les paraules dels dos joves. Aquest diàleg simbolitza el jo contra mi de l'obra, l'oposició i, alhora, l'atraient distància entre dos ideals de vida. 4. Final de l'escena. Quan cop de puny arriba bruscament i agafa la Zaira amb empentes per pujar al carro, trenca el moment íntim i deixa clar que la poesia no pot romandre en aquest indret, s'acaba la possibilitat immediata de fugida conjunta. L'escena finalitza amb la separació física, Zaira puja al carro i Joanet es queda admirant la perspectiva de veure-la marxar. Escena 8. Defensa d'en Joanet a la Zaira. 1. Espai i caràcter de la plaça únicament als peus del carro, on encara romanen espectadors i alguns vívits que s'apleguen per veure l'inici de l'actuació. És immediatament després de l'escena anterior, el públic està expectant que comenci el festival de força i la cançó de Zaira. 2 personatges en escena cop de puny, ja fent de vigilant i, de fet, comença a confondre la distensió en què es troben Joanet i Zaira.
Ell encaixa la imatge de l'home forçut i protector a la vegada. Zaire recita una cançó trista que el públic no entén, una cançó de llibertat, declara un cant a un amor fugisser i a la necessitat de volar lluny. Joanet defensa Zaire amb determinació, enfrontant-se a cop de puny quan aquest vol empènyer al carro. Públic del poble, col·lectiu de carreters, ferers i vianants, observa, però no comprèn la profunditat de la cançó de Zaire, ningú no entén la cançó, i l'únic qui hi deixa una moneda a la safata és Joanet, en un gest de suport i reconeixement. Alcalde, es queden a prop, ve la platea, investiga i, indignat, es prepara per intervenir. 3. Desenvolupament de l'acció just abans de començar l'espectacle, cop de puny obliga la Zaire a pujar al carro. Joanet intervé per impedir-ho i hi ha una breu fisicitat, cop de puny amenaça a Joanet i aquesta es nega a retrocedir, defensant la noia. Això evidencia el xoc directe entre la força bruta i la sensibilitat de l'amor que sent Joanet per la llibertat de Zaire. A continuació comença l'espectacle, cop de puny fa el seu número de força, trenca objectes, aixeca pesos. Els vilatans ho aplaudeixen, és allò que entenem, un espectacle de proesa física. Quan arriba el torn de Zaire, profereix una cançó trista, un cant a la llibertat i a la vida bohèmia, que ningú del públic entén per què va en contra del seu criteri, la melodia, la lletra i el to resulten estranys i incomprensibles per la gent del poble, que només reconeix el valor del diner i les demostracions de força. En concloure la interpretació, Zaire passa la safata perquè el públic hi deixi diners. Tothom hi introdueix algunes monedes, excepte Clara, el gest més generós de la plaça el fa Joanet, posant-hi totes les monedes que té en aquell moment. Zaire, en veure que recupera la safata, rebutja explícitament la moneda d'en Joanet, llançant-la a terra amb decisió. Aquest acte simbolitza que l'art i la llibertat no es poden canviar per diners i que el gest més bell no pot ser pagat amb metalls. En l'últim instant, l'alcalde es mostra escandalitzat, creu que el poble ha de mantenir el valor sagrat del diner i que ningú que rebutja el pagament no mereix dret a residir en aquell indret. 4. Intervenció de l'alcalde i resolució del conflicte. L'alcalde envaeix la plaça enmig dels crits dels vilatans, proclamant, fora. La gent que llença el diner, que no vingui en aquest poble. El diner és lo més sagrat que tenim. Ordena expulsar tots els artistes del circ, el clown, cop de puny i Zaire surten a corre-cuita, seguit pel murmuri dels vilatans que aclamen la decisió del seu alcalde. En marxar, el clown es gira una última vegada i, amb veu forta, condena el poble a l'ensopiment etern, deixa clar que aquells vilatans, que no han sabut apreciar la poesia ni la llibertat, romandran per sempre tancats en la seva pròpia prosa, incapaços de sentir la bellesa de l'art. Aquesta censura, la gent que llença el diner no ha de tornar, és el xoc definitiu entre ambdues idees de vida. Joanet, immòbil, contempla el carro marxar amb la Zaire i els altres artistes, conscient que ha perdut l'oportunitat d'abandonar el poble. 5. Tancament de l'escena. L'escena conclou amb el carro encarant la carretera, la gent dispersant-se per la plaça i l'alcalde mirant amb satisfacció, mentre en Joanet queda paralitzat, i el clown brama un adéu condemnat, el contrapunt dramàtic que permet intuir que el gost per la llibertat d'en Joanet és, en gran part, anul·lat per aquesta repressor expulsió. Escena 9. L'expressió poètica de la impossibilitat. 1. Espai i situació dramàtica immersos encara en la plaça, just després de l'expulsió del circ. Tot i que els artistes ja han marxat, hi ha encara presència de carreters, ferers i altres veïns que no s'han dispersat completament. 2. Personatges i estat anímic. Joanet, atordit, impactat per la decisió del seu pare i de la resta del poble, l'alcalde l'observa, plasmant la tensió familiar. L'alcalde, satisfet de la seva decisió, però també reflecteix un acte de ferma invisibilització de l'art. Els vilatans, encara comenten la situació, en to exaltat, parlant de la infàmia dels artistes que no volen diners. Els ferrers, en primer pla,
Deixen de cantar i colpejar el ferro per contemplar el final d'aquella ruptura. 3 accions principals. Joanet intenta recobrar l'alè després de veure fugir el carro. Reflexiona internament sobre la impossibilitat de compaginar el deure i l'obligació amb el seu desig personal d'alliberar-se. Justament en aquest moment, se sent el toc dels ferrers que reprenen la cançó, però ja sense entusiasme, canten la seva estrofa amb veu trista, sense la força inicial. El so esdevé quasi una rèplica sarcàstica de l'energia que el circ havia portat. L'alcalde, sense apartar la mirada de Joanet, declara que qui rebutja el diner no mereix respectes ni protecció, subratlla novament els valors locals d'ordre i diner com a únics pilars de la comunitat. En Joanet, immòbil enmig de la plaça, comprèn que ha perdut l'única porta d'escapament que se li havia obert aquella tarda, perquè ni tan sols està preparat per enfrontar-se a la reacció total dels vilatans. 4. Tensió i desenllaç intern. A mesura que la conversa interior de Joanet es fa més intensa, lamenta que la seva ànima volia volar, però ha estat segrestada per la prosa prosaica de la societat. La plaça mateix sembla esdevenir un espinós recordatori de la seva impossibilitat d'ascens. Els vilatans, en sentir que els ferrers reprenen la cançó de fons, senten com un repic que els retorna a la seva grandesa quotidiana, mentre Joanet queda relegat a una estampa de solitud i frustració. 5 conclusions invisibles. Aquesta escena no conté un diàleg llarg, sinó una sèrie d'accions que subratllen la inevitabilitat de la seva derrota moral. L'art, la poesia i la llibertat han estat expulsades, deixant-ho tot en prosa, i Joanet interioritza que, abans que pogués lluitar, ha perdut el valor de fer-ho. Escena 10. El plany d'en Joanet. Retorna a la monotonia. 1. Espai i atmosfera final. La plaça torna a l'estat que tenia a primera hora de la tarda, contrasta amb l'alegria efímera que va portar l'arribada del circ. Ara només queden els arbres plàtans polsosos, els bancs corcats i l'església amb el fanal apagat. Els vilatans s'han dispersat finalment i es dediquen a reprendre la seva vida rutinària. Alguns tornen als seus tallers, carretes i forges. 2 personatges restants. Joanet és l'únic protagonista en escena. Se'l veu a la mateixa ubicació que al principi, el banc d'on va sortir la seva primera reflexió, però ara amb la mirada abatuda. Els ferrers tornen a cantar i colpejar el ferro per trencar la monotonia del seu treball, però aquesta vegada amb una entonació trista, sense entusiasme. Els carreters que passen a certa distància observen l'escena però no hi intervenen, només projecten el record d'un món que no els va captivar. 3. Contingut de l'escena. Joanet expressa en veu alta la seva tristesa i desolació, se sent com un ocell amb ales tancades, condemnat a romandre en aquell poblet sense poder volar. Retroba, amb dolor, la idea que la seva única finestra d'escapament, Zaire i el circ, ha estat tancada per l'actuació del seu pare i per la manca de sensibilitat de la resta. Diu frases com, s'han endut la meua última oportunitat, o, ara sóc un presoner de la rutina, igual que ells. Els ferrers, que intenten mantenir-se desperts amb el seu cant a doble veu, cantem, companys, actuen com a cor grec que recorda a Joanet que la vida continua exactament igual. Aquest repicar final reforça la idea que tot es tanca en un cicle de prosa i que la poesia, i l'esperança, ha mort aquella tarda. L'acció sonora dels martells sobre el ferro, lluny de ser una al·legoria d'esforç, pren un caràcter monòton i quasi macabre, és el so de la resignació. 4. Clau simbòlica i tancament de l'obra. Aquesta última escena actua com a clau per comprendre el títol. L'alegria que passa, ha estat, efectivament, una alegria efímera, un alè fresc que ha creuat el poble, però ha passat volant i ha deixat en Joanet més desgraciat i ell mateix més conscient de la seva pròpia impotència. L'obra conclou amb la imatge de Joanet abat, ha de casar-se amb l'Agneta i viure l'existència que abans rebutjava, ara coneix la distància que el separa d'allò que desitja. I el poble, en recuperar-se de l'esdeveniment, torna a la seua condició, vulgar i ensúpida, com si res no hagués passat, tot i que tothom sabrà, a partir d'aquella tarda, que mai no seran capaços d'apreciar la poesia.
Observacions finals sobre l'estructura i el sentit global de l'obra. L'obra es planteja com un quadre líric en un sol acte dividit en 10 escenes, amb la voluntat que el temps de l'acció coincideixi amb el de la representació, aproximadament hora i mitja. Plantejament. Escenes primeres, i B baixa, es descriu el poble i s'introdueixen els personatges principals, Joanet, l'alcalde, el vell Jeroni, Tòfol, i el contrast entre la consciència del jove i la resignació general. Nus. Escenes cinquenes, B baixa i I, l'arribada del circ trenca la monotonia, apareixen el clown, cop de puny i l'esaire, es crea el conflicte entre poesia i prosa, i es mostra com Joanet s'enamora de l'ideal de llibertat que representa el circ. Desenllaç. Escenes novenes, X. El poble reacciona expulsant els artistes, condemna la poesia, i Joanet queda descobert, sense cap possibilitat de fugida, retornant a la seva condició inicial amb una consciència enriquida però dolorosa. En poques paraules, l'alegria que passa és un crit simbòlic contra la societat prosaica i materialista, que expulsa l'art i condemna els somiadors, i una denúncia de la impossibilitat de reconciliar la rutina amb l'ideal de llibertat i bellesa. Tot plegat s'explica a cada escena, segons el desenvolupament descrit.